Lleca Garneres, se Pepa que granota, avui vinguem a sopar a la sastreria. Vinguem a la dona de Rossi i en la càmera està la Montse. Mireu, és un grup que té varios. Té bar Mistela, bar Cremaet, bar Casalla, bar Choqueta Bar y Barecito. Este es el tope de gama. El puesto está precioso, no es mantell de tala, la taula, pero va en servilletes de tala, pero el puesto es molt bonic. A veure si és tan bonic, pues se menja tot. I des d'ací estic mirant que tenen hostel. A veure com se menja. Pues mireu, antes del primer plat són Croquetes. de marisc, però espera, té una cosa molt important. El que porta per damunt... Jamón de atún. Prova'les, mi amorcita, pues si t'agrada. Se desfane, Están buenísimes, Se nota que això, nosotros la vam provar ja, que el comer de Corte Inglés, i és el de Chef del Mar. Molt bones, És el mateix que comprem. És el mateix que comprem en casa. A ella l'agrada molt. Sincerament, a mi, sabor és tan fort que no m'agrada. Però les croquetes molt bones, Se desfan, mireu, Buenísimes, Están molt suaves, No tenen la intensitat del mar. Lo que li dona la intensitat del mar és Lo de damunt. la de damunt. Melosetes per dir... És un caser segur. Pues mireu, el segon plat és tartar d'atún. Anem a provar-lo, que luego dona és una cosa de lo que més li agrada. A veure com està tot. T'agrada, mi amor? És peculiar. Sí? No l'havia provat mai aixina. Està bo, No està fort. No està diferent. Jo pensava que anava a estar més fort, però no, ni molt menys. I cebeta també porta, mira, la cebeta, mireu. Què altra cebeta també porta, mireu. Lo que pasa que l'aliño que és soja, Ara preguntarem lo que porta. Però està molt bo, és interessant, no l'havia provat jo mai No? aixina. Sempre provem en el aguacate. La niña preguntarem lo que porta. No està roïn, però Li falta xispa pa tu? a mi sí. Pues mireu, el següent plat tenim el puerro, que està fet al hoster, no? Sí, hoste se diu, sí, és un tipus de forn a la brasa, fiquen brases baix i és un forn, fa tipus de forn. I va marinat en sauvignon en chardonnay. Que és un tipus de vi. És un tipus de vi blanc. Anem a provar-ho, a veure com està. L'únic que no m'agrada és que no te canvien els plats. És agridulce. Sí? I sant de dolce, salat, vinagrat, molt diferent, molt bo, No hauria que dependre de casa per fer-lo a Xina, És que el puerro és molt insulso. Si no li fiques algo que li doni... És un plat que no demanaria. A veure, està bo. Nota que està fet la braseta del hoster, però no és un plat que jo dic, ui, m'ha encantat, tornaria a demanar. Te l'ha provat la salsa, però que te dic que és un plat que jo no demanaria. Tu demanes, però està bo, Està bo, però no és un plat que m'ha hechizat, ha dit, ui, ai, que bo que està. Està bo, però me falta algo. On han sabut el xirvé, clar. És que també això fa molt, saber elegir bé, I anem a provar les sabores. A veure si això t'anima un poc més. Mos desperta algo més, no sé. Ara agarren una, carinyo, va. El parmesano està baix, Sí, està baix, sí. Mireu la salseta de parmesà. Jo no sé què dir-te ara, Igual en el formatge mata el sabor, Sí? Ai, No sé què dir-te, que bona. Això t'ha agradat. Veus? Que a voltes no saben demanar. Això sí que està bo. Això sí que se nota. La salsa està excel·lent, la salsa parmesano. Este sí. Jo crec que la salsa està bo. Eso sí vale la pena demanar-ho, Estan bones, Està molt bo. Jo li ficaria 4, em ficaria 2 més 6, carinyo. Que és curtet, Però en aquell que són de vaca maurà i de vaca maurà és cara, sí o no? Està molt bona. Però això sí que està bo, això sí que val la pena demanar-ho, I moltes vegades si juguem un local, segons els plats que han demanat, igual és el mal. Que el puerro, el problema que té, que és molt insípid, ja de per si. Però jo he vist en els comentaris que la gent hace lo millor, i pues anem a provar-ho, va. Això sí que val la pena demanar-ho, Pues mira, el següent plat és tempura de gambes, en espàrrecs i mayonesa Japó. L'únic que m'ha agradat és una cosa,
Patino un solete de Repsol que tenen els plats tenen de canviar-los per només fer els sabors. Però està boníssim, Això sí també la val la pena demanar-ho, Boníssim, Jo crec que ha estat el plat que més m'ha agradat. Ben rebossat, està molt, molt, molt bo. Mira l'espàrrec, el veus o no? Per ahí. El veus? Un plat consistent i bo. La tempura està molt sutil. Això està molt bo, Bé. Es un bikini de torrezno con kimchi de escarola. Es peculiar, Buah. No la he demanat jo, però sí, Sí? ¿Sí? Pues t'ha dit jo que el demanares. Jo no l'he demanat, però ojito, Està molt bo, Sí, el torrezno està. Pues si portaren moltes hores a baixa temperatura, se le fa la boca, La que demanar-ho, Algo diferent, original. Està molt mollent, no costa menjar-se. Un torrezno gros, rebossat, ja dir-ho tot. En un Tiene plat, ese puntet ahí de... un plat que no se lo prengo. Pensaven que no, però sí, està molt bo. Podeu apreciar el torrezno. Otra la escarola. El escarola lo que fa és assentar els sabors. Això està ben pensat. Està molt bo. Anem a culminar el sopar en un bon postre. En helado de Baileys y cremoso de pistacho. Molt bé, que pistacho nos l'han ficat així, en esta salsereta, i no han tirat per damunt. ¿Y com faran el cremoso? No. No te lo puedo llevar. ¿Sí? Uy, qué bo que està! Veus? Incrèdula. Fra papà. Està bo? No me vull casar. Tan bo està, que te fiques de salseta dices. Mare meva, a soles com està. ¿Sí? A probarlo yo. M'ha deixat ja la curiositat. Jo crec que lo millor del sopar, Hòstia, com està, De pistacho, Uau! Hòstia, que bo que està. Que bo està. Està boníssim, El Bailey le lleva molt de protagonismo al pistacho. El gelat que està gelat. Lo altre està molt bo, Cremaet, cremaet, cremaet. Normalet de crema, Pues mireu, el compte era segur de 140 en 70. Hay visita aproximadamente a 47 euros. La torrija està molt bona, per 10,90, quasi 11 euros. Me parece excesivo el preu. Para mí parece excesivo, Yo aconsejaría les mondonguillas de Carmaurà. Después te recomendaría también molt El bikini. el bikini y les gambes y les en gambes tempura. de gambes de tempura. Yo creo que li falten coses que li falten exprimir con solete Repsol, para mí,